I dues dotacions dels bombers de la Generalitat es van traslladar ahir a un solar al costat del pàrquing de l'Hospital Sant Joan de Reus després de rebre un avís per incendi. Els fets es van produir al voltant de 5:45 de la tarda i va cremar un total de 4.000 metres quadrats de vegetació. Malgrat que es desconeixen les causes del foc, aquest va poder ser controlat i extingit abans de les 8 del vespre.